Embotits Monter, que pertany al grup Canyigaral, està especialitzada en la producció de curats. El contracte que va signar amb Mercadona, de la qual n'és interproveïdora en exclusiva, li ha permès acumular un creixement constant durant els darrers anys. Aquest 2014, Monter ha tancat l'exercici facturant 116 milions d'euros, un 5,5% més que l'exercici anterior. La firma ha superat les 19.200 tones de producció de curats i està immersa en un pla estratègic per impulsar la fàbrica de les Planes d'Hostoles amb l'objectiu que el 2017 arribi a concentrar la meitat de producció de les quatre plantes que té la companyia. L'any passat, Monter va invertir 6.200.000 euros a la fàbrica, que van permetre construir 2.000 metres quadrats per nous dessecadors. Ara l'empresa hi afegirà 6 milions més per optimitzar processos, introduir sistemes de control de qualitat avançats i fer noves ampliacions a la fàbrica, tot plegat amb l'objectiu de donar resposta a la creixent demanda de Mercadona. Aquest 2014, Monter també ha ampliat la seva gamma de productes amb una nova referència. Es tracta del llom de gall d'indi curat, que comercialitza sota la marca Hacendado, la pròpia de Mercadona. L'empresa dona feina a unes 300 persones que treballen a les plantes de les Planes d'Hostoles, Sant Jaume de Llierca, Serinyà i Vic. Ara fa 10 anys, l'empresa va ser pionera en l'elaboració de curats a partir de la carn de gall d'indi, un tipus d'embotit del qual Monter ostenta el 85% de la quota de mercat.